No parlaré de les esmenes perquè ja disposeu d'elles i volem explicar una mica el nostre punt de vista. Primer de tot, volem agrair a Comuns que ens oferissin signar conjuntament la moció, una moció per la commemoració del 90è aniversari de la Segona República que compartim com a republicans i amb la defensa de la fraternitat entre els pobles com a base. Nosaltres també voldríem recordar la proclamació unilateral de la República Catalana del president Francesc Macià, que també va pressionar la monarquia per la seva abdicació i expressava l'anhel de llibertat de tots els pobles de la península Ibèrica. En paraules seves, proclamem la República Catalana a l'espera que els altres pobles d'Espanya es constitueixin com a repúbliques per formar la Confederació Ibèrica. Disculpeu, espero. Un somni que va durar poc. La primera tasca prioritària del govern provisional de la Segona República Espanyola va ser pressionar en Macià perquè passés d'una república a una autonomia. El dia 16 d'abril, a quarts de 10 de la nit, Macià donava comptes del pacte a Alcalá Zamora, president provisional, que preveia el canvi de nom de República a Generalitat i l'elaboració d'un estatut d'autonomia. En el moment de comunicar-ho a la gent aplegada a la plaça de Sant Jaume, Macià començà l'exordi anunciant que era el dia més trist de la seva vida. I, en efecte, un home de 72 anys que havia passat mitja vida perseguint un ideal podia percebre-ho així. Amb el pacte, Catalunya encetava el camí d'un cert autogovern, més enllà del que havia representat la Mancomunitat, però pròpiament no s'acomplia l'ideal de llibertat nacional per Catalunya d'en Macià ni d'Esquerra Republicana. Cal dir també que en Companys, el 34, va proclamar l'estat català, que va acabar amb l'actuació de l'exèrcit i l'empresonament del govern. També l'any 2017, amb un referèndum de l'1 d'octubre, part del govern legítim de la Generalitat va acabar empresonat o a l'exili i amb l'aplicació de l'article 155 que tant ens ha perjudicat a tots. Dir que les autonomies són una resposta política al reconeixement de la pluralitat nacional de l'estat espanyol, quan de facto són tan sols una descentralització de l'estat en les competències que aquest decideix, on, per exemple, no tenim dret a convocar referèndums, on no hi ha unes balances fiscals negociables i es continua amb un espoli injustificat, i si cal i convé, s'aplica l'article 155 i unilateralment l'Estat dissol un govern o un Parlament democràticament escollit pel poble de Catalunya. Això no és cap reconeixement de la pluralitat nacional, més enllà de la democràcia precària instaurada a partir del 78. Per això, en aquest sentit, les nostres esmenes, que ens agradaria que les feu vostres, van en camí de l'enfortiment dels valors republicans. Com la primera esmena, que fa referència a incloure el dret de determinació dels pobles, un dret reconegut per les Nacions Unides i que tant cops hi heu reivindicat per al poble saharaui, per al poble palestí, per repúbliques bàltiques i fins i tot Kosovo, que l'estat espanyol no vol reconèixer. La segona esmena demana incloure un nou acord per donar compliment a acords ja reformats anteriorment. Es tractaria d'iniciar les reunions per establir un espai públic de record de la Segona República, tal com es va acordar el 2006 i es va ratificar el 2016, i elaborar una proposta per recordar i reformar els valors republicans anualment amb motiu del 14 d'abril, en un espai de la ciutat, per tal de retre homenatge a totes les persones que van creure i van defensar l'estat republicà. Amb la tercera esmena demanem retirar els privilegis d'un defraudador, d'en Juan Carlos de Borbón, exmonarca espanyol, i així ho podem dir donat que ha regularitzat la seva situació amb Hisenda, i que en democràcia ha d'existir la llibertat d'expressió plena, perquè no es jutja els actes de la División Azul, però sí es jutja rapers per dir veritats sobre la monarquia de les comissions. Cal, per salut democràtica, crear una comissió al Congreso per investigar la monarquia, que en Joan Tardà ha reivindicat durant 15 anys i seguim reivindicant des d'ERC, i encara és hora que el PSOE hi doni suport. De PP, Ciutadans i Vox no esperem res, esclar, però que el Partit Socialista sigui monàrquic, que el govern més progressista de la història doni suport a una monarquia corrupta, al segle XXI no pot ser. No ens ho podem creure. Per això agraïm la moció i esperem que les nostres esmenes siguin acceptades. Respecte a les esmenes que ha presentat el PSC, eliminen tot el que fa referència a la monarquia i a la Casa Reial, eludint la realitat de com va arribar a ser rei Juan Carlos de Borbón, posat a dir pel franquisme i l'evidència de la seva corrupció. I per una altra banda, seguim sense voler posar la bandera republicana espanyola al balcó de l'Ajuntament, quan molts altres ajuntaments sí que ho fan. Quin problema hi ha? Esperem que el PSC retiri la seva esmena i aprovi la moció encara que sigui per coherència amb els seus companys de la Segona República i en desacord amb la política del PSOE al Congreso. Gràcies.